aerodinàmiques són les que més resistència ofereixen. Això va contra els principis de la física. I si el món és rodó i li diuen planeta, si fos pla, li dirien rodoneta? I si un advocat embogeix, es pot dir que ha perdut el judici? O quin temps verbal seria no hauria d'haver passat? Preservatiu imperfecte? Per què les prunes negres són vermelles quan estan verdes? És que la natura ens confon. I per què pels romans una talla molt gran era la 40? Per nosaltres una talla petita. És a dir, l'XL. Si als nens li dius 111.111, és a dir, no és estrany que li s'espantin les matemàtiques, no? Bé, doncs aquest món està ple d'incògnites que jo no em veig capaç de resoldre.